La banda. El baile y la natación. Y adora el olor a polvo. Así tenen a la Cort d'Honor i a la Fallera Major de Torrent del 2017. Jurat format per Estefania López i Montesinos, Hugo Morte i Lorente, Marisa Gil y Fuentes, Roberto Esteven y Llorens, y Julián Caravantes y Jabaloyes. Acta d'elecció de la Fallera Major Infantil de Torrent 2017. Reuneix el jurat que ja heu conegut perquè ha pujat així i havent firmat tots i cada un d'ells, diu que la Fallera Major Infantil de Torrent per a l'any 2016-2017 serà Paula Jiménez Vilanova. Han nomenat Fallera Major de Torrent per a l'any 2016-2017 a la senyoreta Carmen Sirvent Garrigues. Infantil de Torrent del 2017, Carla Pallardó y García.
a les màximes representants 2016. Fallera Major Infantil de Torrent 2016,